El darrer World Economic Forum, amb la seva 50a edició, ha acollit la presentació del darrer informe del Fons Monetari Internacional, un informe de perspectives econòmiques on Espanya ha quedat tocada en el sentit del creixement econòmic. S'ha imputat una rebaixa de 2 dècimes pel que fa a la previsió de creixement per a Espanya per aquest any 2020, passant d'un 1,8% al 1,6% actual segons el Fons Monetari Internacional. Els motius, la feblesa del consum intern, el consum de les famílies i la feblesa amb la inversió dins d'un àmbit d'alentiment econòmic generalitzat. Caldrà veure si amb aquest nou executiu espanyol es formulen uns pressupostos actualitzats en el qual les partides donin estabilitat i a partir d'aquesta estabilitat hi hagi inversió, es fomenti la inversió a l'estat espanyol. Aquí es veurà les forces contraposades tant d'Esquerra Republicana com d'Unidas Podemos fent pressió amb un executiu espanyol que té que elaborar uns nous pressupostos. I finalment un comentari dedicat a la política fiscal. El secretari general de la OCDE, el senyor Ángel Gurría, apunta un millorament de les polítiques fiscals dels diferents països, en contraposició a la política monetària del Banc Central Europeu, que ja pateix un cansament.